Què és el que més t'agrada d'aquest musical? Per què creus que la gent l'ha de venir a veure? És un vídeo. Què és el que més m'agrada del musical? El que m'agrada més és aquest sofà. Les estones de descans estan molt bé. És una cosa maco perquè sí. Vaya Garces, mico. Hola, jo us convido tots al musical. És molt divertit i surt el Marc Montravet amb el cabell allisat, que és del millor del musical. Gent ha de venir a veure aquest musical. Tio, perquè ens veuran amb el Jaume i a mi canviats de pentinat un de l'altre. Ell porta el meu pentinat i jo porto el seu. Per què creieu que la gent ha de venir a veure aquest musical? O què és el que més us agrada? Perquè són molt guapos tots. Perquè és un musical històric, una cosa que no ha passat mai a la vida de Solsona. Perquè hi ha música en directe. És el punt important, no? És el més important de tot. Sí. Els músics ho fan extraordinàriament bé. Perquè és la polla aquest musical. Veniu, de veritat. Veureu tios com jo, així és negre. Sí. Que m'adorni amb tot el cos és una cosa que m'agrada molt. Sí, és bastant agradable. Sobretot les aixelles. Sí, i les orelles. I també perquè al despintar-me em queda una pell molt fina. Em criden. Mostra una gran reflexió sobre com està la societat avui en dia, que davant un problema tan greu ens en riem. Veniu a veure'ns perquè és molt divertit, ens ho passem molt bé i aquestes coses s'han de compartir. Som gent que ens ho podem passar bé amb res, com en una sala com aquesta gravant un vídeo. Ja O sigui que imagina't en un escenari. Veniu a veure! El llibre dels Mormons, el teatre comarcal. Ué. Quan s'acaba l'obra i veus tanta gent sobre l'escenari, entens per què l'has de venir a veure.